Bé, l'acció de protesta que hem fet avui és per denunciar la situació que pateixen els treballadors a Bangladesh, a moltes parts del món on no respecten els seus drets laborals i socials, i malauradament des de que la crisi va esclatar l'any 2007 també estem patint aquesta situació de precarietat laboral i social als joves i les joves de Catalunya. D'alguna manera hem volgut expressar amb aquest acte doncs, aquesta situació, moltes vegades també apel·lant al consum responsable dels consumidors occidentals, de que moltes vegades totes les peces que portem de roba doncs, de vegades estan tacades de sang, malauradament, com es va poder apreciar doncs, aquest edifici que va caure fa una setmana, que ja porta més de 700 morts. Nosaltres, a través de molta lluita sindical, de molt de temps, a les diferents empreses, tenim una sèrie de drets laborals i socials que, malauradament, en molts llocs no tenen, com pot ser el treball infantil, el treball de dones que acaben de tenir un fill, persones grans, i nosaltres doncs, estem lluitant doncs, per una Europa social, una Europa amb drets, i sobretot perquè els joves de Catalunya, amb un 57% d'atur, tinguem condicions laborals dignes per no haver d'emigrar, com van fer els nostres avis, i poder realitzar el nostre projecte de vida a Catalunya.